L'atur puja novament a la demarcació de Tarragona aquest octubre amb gairebé un miler més d'aturats que el setembre. Ara mateix es registren prop de 59.000 persones sense feina. L'increment prové del sector serveis, ja que la resta d'àmbits milloren xifres. Des de l'agricultura, la construcció i la indústria, les xifres d'ocupació al territori experimenten una tímida millora els últims 30 dies. No pas els serveis, arran del nou tancament del món de l'hostaleria per la crisi sanitària. La pujada percentual de l'atur a la demarcació respecte al setembre és de l'1,6%, mentre que la variació anual segueix sent espectacular. Si es compara amb el 2019, Tarragona suma un 27% més d'aturats, o el que és el mateix, 12.600 persones més sense feina. Al conjunt de Catalunya, l'atur s'enfila per sobre de les 484.000 persones, amb una pujada de l'1,3%. Pel que fa a Espanya, hi ha més de 3,8 milions de persones aturades, amb un augment percentual gairebé idèntic al català. El govern espanyol preveu tenir enllestit a finals de novembre el reglament de xarxes elèctriques tancades que reclama la indústria química de Tarragona. Així ho va assegurar la ministra de Transició Ecològica, Teresa Ribera, en resposta a una pregunta del grup d'Esquerra al Senat. La senadora Laura Castell ha assegurat que aquest serà un pas important per millorar la competitivitat del clúster químic de Tarragona. Significa competitivitat. De fet, s'havia calculat al seu moment per part de la indústria química que l'impacte en el volum d'inversions previstes, si això s'implementa, podria arribar a ser de 1.000 milions d'euros i la generació de 1.600 llocs de treball altament qualificats. Per tant, entenem que això és, que és molt important. Ho vam entendre de seguida fa 4 anys i ens hi vam posar i finalment sembla que podem començar a tindre els nostres rèdits i estem contents. Les xarxes tancades permetrien un estalvi de costos al polígon de Tarragona perquè les empreses podrien disposar d'un preu de subministrament més competitiu, ja que els consumidors comparteixen les infraestructures de connexió a la xarxa i regulen entre ells el seu funcionament. La indústria química calcula que podria estalviar fins a un 15% dels costos energètics. L'empresa química BASF serà la primera de la seva tipologia a Espanya que tindrà tecnologia 5G al seu centre de producció de Tarragona. Aquest és un projecte pilot de la mà de l'empresa de comunicacions Cellnex. El 5G és un canvi disruptiu. Representa que tecnologies com Big Data o intel·ligència artificial van a poder desplegar un potencial que hasta ahora solo podíamos intuir. Por eso en BASF estamos instalando redes 5G que combinadas con nuestro superordenador Curiosity, el más rápido de la industria química mundial, nos permitirán desarrollar soluciones que hasta ahora solo podíamos imaginar. La xarxa 5G multiplicarà per 10 la velocitat i capacitat de transmissió de dades respecte al 4G i permetrà gestionar fins a 1 milió de dispositius connectats per quilòmetre quadrat. Permetrà el desenvolupament de noves aplicacions com la realitat virtual i el desplegament de l'Internet de les coses. Este proyecto supone un antes y un después para el centro de producción de Tarragona. Con la tecnología 5G daremos un salto que nos permitirá avanzar exponencialmente hacia una nueva manera de operar. Es un proyecto pionero en toda la industria química. La planta de BASF de Tarragona serà de les primeres del món que la multinacional té en aplicar aquesta tecnologia. El tràfic de mercaderies al port de Tarragona recupera i marca una tendència a l'alça per acabar l'any amb xifres similars a l'any 2019. El canvi de tendència d'aquest darrer quadrimestre de l'any s'insinua gràcies a les bones dades del moviment de camions que acumula 2 mesos consecutius de creixement i amb nivells superiors als de l'any passat. Durant el mes d'octubre van passar pel port gairebé 79.000 camions, el que representa una pujada del 4,2% respecte al 2019. Juntament amb el setembre, marquen un canvi important en la tònica general d'aquest 2020, perquè fins ara tots els valors havien estat inferiors als de l'any passat. Aquesta tendència del moviment de camions convida a pensar que el gràfic d'aquest 2020 acabarà amb una bona línia ascendent per la recuperació dels tràfics, amb un especial protagonisme per als agroalimentaris, el proveïment d'energia i de matèries primes.